No idealitzar la figura de Barack Obama és responsabilitat de tots. Ara que Obama ha plegat, els mitjans exalten la seva figura de manera desproporcionada i sembla que el president pixava colònia. I sí, Obama és molt simpàtic i balla bé i estima molt la seva dona. Però si es jutgés els polítics amb aquests criteris, fa anys que en David Bustamante seria president. Obama no era tan bo. Destacar entre el ximple de George Bush i el dement de Donald Trump no té cap mèrit. Igual com entre el lleig dels Calatrava i un orco de Mordor, Rafa Benítez també ens podria semblar atractiu. El 012 us recordaran la part fosca del mandat d'Obama. No s'ha atrevit a regular l'accés a les armes i avui en dia, fins i tot, un ximpanzé fins al cul de Prozac pot tenir un rifle als Estats Units. Ha autoritzat un programa secret per usar drons militars contra població civil. I no ha tancat Guantánamo, una presó que respecta tant els drets humans com un conductor un semàfor en taronja. Ei, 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 això que heu fet ara m'ha semblat molt gratuït, eh? Per tant, sí, Donald Trump és imbècil. Però anem en compte, que es comença idealitzant Obama i s'acaba dient que el cas Pujol no és tan greu. 012, la Generalitat al teu costat.